En aquest programa estem encantats de rebre de tant en tant cada vegada que es pot escapar cap a Barcelona a l'Assumpta Serra, sobretot per presentar algun projecte eh, professional interessant. Ella sempre treballa en grans històries i ens les explicarà i la compartirà amb nosaltres. assumta moltíssimes gràcies. Moltes gràcies d'escoltar-me, d'estar aquí i gràcies. Ens fa molta il·lusió parlar amb grans actrius que tenen projectes macos, com, com és en el teu cas, una carrera llarga, escollint cada paper com aquell que escull un bombó i que s'ho pensa. Oi? Doncs sí, jo crec que realment ja l'actor té que tenir com una responsabilitat també de les coses que fa, tant perquè hi ha un públic que segueix i que llavors doncs tens que una mica, no, eh, agradar-li, com també de que a tu t'agraden les teves històries i que, que, vols dir i que vols també doncs, participar participar aquesta gent que et segueix. No? Mm, crec que també els, els actors han tirat una miqueta a la tovallola, diguéssim, no? Allò, tirar la toalla, i crec que no, no és realment el que s'ha de fer. Crec que l'actor, amb el temps, genera eh, doncs una possibilitat de canvi per molta gent, és un, és un exemple d'una referència per, també per diversa gent, i crec que està bé no? que el que fem doncs, tingui un sentit, un sentit que doni sentit a la vida. Jo entenc la meva professió com això, com un servei, i, i realment doncs, és el que més m'agrada, no? fer coses que ajudin a que el món sigui millor. Aquest és un dels motius que t'ha portat a Barcelona en relació, en aquest cas, amb una enfermatat dura que qui més qui menys malauradament la té, la pateix a casa o la coneix de prop, que és l'Alzheimer, oi? Sí, sembla, sembla mentida lo extesa que està, lo poc que es coneix i després, doncs, tota la, aquesta era una pel·lícula diferent perquè el que es buscava era veure doncs, la, la relació entre mare i filla i els problemes que hi havia d'incomunicació i que realment el poc que diguéssim sabem. No? Eh, és un tema que, que jo crec que val la pena no? fer història sobre això i, i bueno, em va agradar molt fer-ho perquè, primer, eh, crec que en aquest moment d'acompanyament eh, aquest moment d'acompanyament a la mort, cosa que tothom hi passarem, eh, no hi ha realment una, una bona comunicació de què es fa, que, com es pren, què et passa, què els hi passa a la gent. Són com temes tabús encara que, la, que no es parla massa d'aquest moment. I tot el cinema, que, que parleu de tot, els directors de cinema. No? Sí, hi ha poques pel·lícules en què, que hi hagi aquesta transició i precisament pot ser algo molt maco, on tu aprens, quasi bé doncs, amb, la, amb, amb les pèrdues, amb, amb tot el que et passa a la vida de dolent, aprens i tens una, una obligació també doncs, de, de, de fer que, que això que tu has après res, doncs ho comparteixis amb els de més. No? Ja fa un any que se'm va morir el pare i realment vaig veure aquesta necessitat. No? Llavors va arribar-me aquest guió, va arribar-me també doncs, el, el ser madrina d'una associació, per exemple, de, de, de lloc d'acompanyament, no? que són un equip de psicòlegs que penso que es, es diuen Tiempitos, aquesta, aquesta associació, i penso que bueno, tot entra dintre de la mateixa, saps, de la mateixa cosa que jo vaig sentir, no? i que, que queda aquesta, aquesta, aquest abandonament de tothom, no? aquesta, aquesta espècie de, de no saber què fer. No? i per això crec que val la pena doncs, que, que si hi ha històries que, necess, que, necessiten ser explicades i que ho veus amb el productor que li havia passat, ho veus amb, amb el director que té ganes de fer-ho i dius bueno, que bé no? que m'hagi arribat ara també. I quin és el títol? Doncs el títol és ahí on no podes llegar, no? que és realment allà on no pots arribar eh, perquè no saps, perquè no coneixes, perquè no entens quin és aquesta, el que has de fer. No? I, I la idea doncs, bueno, va ser portada pel productor, que es diu Fèlix Cárdenas i, i dirigida pel Marc. Aviam, és una història per mi molt interessant perquè el que diu és com podem fer que la nostra comunicació amb la nostra pròpia mare sigui millor un moment que on ja no és la nostra mare. No? El paper doncs, de la filla és la Ida Uzet, que és una actriu estupenda, que en la que ens hem entès molt bé, i, i bueno, va anar de seguida vale, molt, molt bé eh, la relació, i, i bueno, tothom estava plorant. Us vau emocionar, sí, sí, no? Perquè, segurament perquè més d'algú de, de l'equip que està en el rodatge ho està visquent a casa. És no? clar, és clar, això és molt, molt eh, impressionant, no? Per la gent que diu, escolta, és que vaig reconèixer, que vaig veure la meva mare, no? Això és el premi més gran que et poden donar una actriu, no? quan, quan realment doncs, el que ho ha passat ho està veient i, i ho sent igual. No? Uh -huh. Estàs amb aquest projecte, però també un altre, que és interpretar un dels grans papers de, oi que sí, de, de la història del teatre d'aquest país, tot i que aquesta versió és, és, és filmada, que és la Bernarda Alba, no? però amb una versió diferent, explica. N. Sí, doncs és una, una adaptació molt moderna, molt, molt diguéssim, ara, relevant per ara, no? És molt interessant, perquè quan es revisita els clàssics, parlo de clàssics de l'Orca, però és que és veritat, és un clàssic ja. Um, doncs realment, la primera pregunta és relevant pel món d'avui i realment quan es toquen l'essència les de les coses com tocava el l'Orca, veus que val la pena tornar-ho a dir perquè realment hi han coses que la vida no han canviat mai no? i que no canviaran desgraciadament. Una d'elles doncs, és aquesta incapacitat d'estimar, que em sembla que és el que diu el meu, més el meu personatge, no? que té la Bernarda, no? aquesta incapacitat de, en el cas de la casa Bernard a les seves filles i aquí a unes noies que ella cuida, no? que ella cuida entre cometes. Eh, aquesta idea doncs, de que també hi ha persones que, que viuen la seva veritat com una veritat absoluta no? i que, que això és per ells eh, l'única veritat que hi ha. Llavors eh, això porta a, a problemes tremendos a la societat i també a nosaltres, no? aquesta poca flexibilitat. Llavors, doncs, el revisitar la Casa Bernarda d'Alba per mi doncs, també era un repte no? per totes les actrius que han fet també. Però bueno, Emilio Barratxina va voler fer una cosa completament diferent, molt atrevida, molt coratjosa i, i bé, aviam com, com el rep al públic. Amb la Míriam Díaz Aroca, amb la Victòria Abril, és sí, dir, heu reunit un, grup d'amigues, per dir-ho d'alguna manera, que imagino que entre, entre moment d'assaig i assaig i de, de rodar i rodar, sempre hi ha algun tema, perquè és les dones és el gran, també sí. un dels grans temes d'aquí de, del Lorca amb aquesta funció. Eh? Exacte. Per mi el descobriment va ser Míriam eh, Díaz de Roca, que és una persona que jo no coneixia personalment i en canvi doncs, ens ha fet ara molt amigues i tenim moltes idees en comú i volem treballar juntes. I realment, doncs sí, sempre les pel·lícules et serveixen, no? I Per, per això, per escoltar la gent, per estar en moments doncs, molt íntims on, on, on posem molta cosa de nosaltres mateixos no? a la història. I, i sí, va ser interessant perquè, bueno, bueno amb la Victòria, doncs, bueno, sem, fa molts anys que ens coneixem, de fet, ella va viure a la casa meva i, bueno, sempre hi ha hagut, hem tingut la mateixa representant, hem tingut bastanta relació i ara feia molts anys que no la veia. I, i, bueno, i el meu descobriment d'Emilio Barrachina, no? que per mi doncs, era, va ser vaja, també un descobriment, perquè és un home doncs, que dintre del tot eh, el, que ha, el que fa mm, és doncs, escriure històries que també no? creu que, que necessiten ser explicades. No? Ara, per exemple, està fent un documental molt maco, està a París, amb, amb, músics, ha fet un documental molt maco també sobre el Morente, en fi, un tipus interessant. Eh, de tant en tant ves per Barcelona perquè encara tens aquí les teves arrels, amistats, família i de més, estàs sí. vinculada a la nostra ciutat, tot i que a Madrid ja fa molts anys que hi ha una prestigiosa escola d'actors que tots surten i passen per, per les teves mans i tot el teu equip per intentar eh, doncs, que la gent puli aquelles coses que fan que un actor eh, tingui aquell, aquell brillo especial. Sí, bé, eh, diguéssim que és una especialitat que nosaltres, bueno, jo l'any 99 vaig escriure un llibre que es deia el treball de l'actor de cinema, no? I era una espècie de guia de del que l'actor, diguéssim, tenia que, que considerar en el moment doncs, de poder interpretar davant d'una càmera. I això s'ha anat modificant amb els anys eh, amb un... i d'aquí doncs, va venir un taller, d'un taller va venir un curs, després va venir un curs universitari, després, doncs, tres anys d'estudis superiors i, bueno, i doncs, ara estem, estem bastant abocats doncs, amb, també a doncs, anar fent tallers. Ara acabem de fer una a l'Argentina. Després hem donat també una, una història interessant i és que, clar, no solament actors, sinó que realment tothom li interessa comunicar, saps? I, i de totes les professions. Llavors hem començat a fer empresaris, hem fet també, doncs, a, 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 com es diu, cures, però no, en català es diu... Mossens. Mossens, per exemple. Ah, mossens, per, per, per poder allò, quan fan l'oració i de més... Això mateix, per les homilies, i, eh, saps, per poder comunicar també millor amb la gent, per no utilitzar doncs, coses antigues, i, i, i veiem que serveix molt la càmera com, un, una, com un útil no, de, de coneixement de si mateix. Ho hem fet també, doncs, jo que sé, a Bolívia, amb, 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 amb sí, amb indígenes, doncs, per poder doncs a aprendre a comunicar millor. Realment és un, és un dels, dels valors que crec que els actors podem aportar a la societat, que és aquesta búsqueda de la veritat, que és el que deies que dèiem. No, és que la gent pensa que l'actor no o diu mentides. L'actor diu mentides, però no, dius veritats. No? És una mica el que pensem els que estem fora, a no? la butaca del cine o al teatre pensem, està dient mentides, però no, ho esteu fent des de la veritat. No? Roger Pera, no, deies sí, sí. Que, que em deia. No, és que és molt veritat, o sigui, la gent anem, els actors, saps, al contrari, per fer-nos creïbles tenim que realment buscar quins són els signes que, que donen veritat a la nostra interpretació. I de l'observació i de la imaginació doncs, traiem la nostra inspiració, és clar, però, però realment és, és escoltant a la gent, que és un dels grans valors que crec te, tenim dintre de la societat, no? aquesta espècie d'escoltar, tornar-ho com una espècie de mirall, en el cas de, del cinema, i que les persones es puguin, diguéssim, a través dels exemples que es donen i dels herois i de les heroïnes que hi han, es puguin identificar i dir, bueno, jo com ho faig aquí? Estic bé? O... Sí. Per, per on tiro? Jo ho faig així, ah, doncs pues aquell li va passar també això i és veritat, va reaccionar diferent, però que facin pensar al mateix temps que entretenir. Crec que això és la, la gran missió que nosaltres tenim i per això doncs, és una professió que pues, no sé, és la més, una de les més antigues del món, diuen, no? Diuen, ja per acabar, voldria saber la teva opinió sobre el fet d'anar envellint en el món del cinema. Tu vas començar molt joveneta, evidentment et donaven papers de noia jove, era el que tocava en aquell moment, cada vegada has vist aquesta, aquesta transició en la teva pròpia vida i en els papers, no? S'està obrint la possibilitat perquè dones i ja madures, em, com tantes n'hi ha al cinema espanyol, pugueu tenir papers em, sense haver d'intentar evitar el pas dels anys, vaja. Jo crec que sí, fixa't, jo estic pensant que una de les raons uns... Jo dels 40 als 50 no, no, vaig treballar massa aquí en el meu país. Vaig fer coses a fora, però realment eh, aquí em faltava una mica aquesta, aquesta calor, no? I ara, a partir dels 60, mm, estic treballant molt. Llavors jo, jo em pregunto, i per què, no? Per què? Jo crec que les dones tenim que donar també una imatge mm, que és, sigui acurada a el, el que nosaltres estem vivint. I a vegades això, mm, la gent ens veu d'una determinada manera, que és com ens han vist com ens recorden, i no, no, no acabem de fer ve aquest pas. No? Llavors jo crec que des, de, des de que em van donar aquest primer paper de Red de Libertat, que és una de les pel·lícules més maques que he fet últimament, eh, dirigida pel Pablo Moreno, de, de la història d'una filla de la caritat. No? Vaig descobrir una mica aquest cinema de valors i vaig descobrir una mica el per què realment eh, és interessant que, que puguem dir la nostra. No? Perquè després de tots aquests anys, evidentment, tu has après coses i, i llavors, si trobes històries que realment coincideixen amb, les, amb el que tu vols dir a la gent, això és genial. No? I llavors, a mida que, que tu vas trobant aquesta imatge, l -l -l també et truquen pels mateixos papers, perquè al final és així, no? Això sempre, sempre es repeteix. I, I he tingut la sort d'anar-me doncs, trobant després d'aquesta pel·lícula amb, amb, amb això, amb, amb cinema, amb valors, no? que, de coses que a mi realment m'agraden dir. Llavors, jo no puc dir que el, saps que als 60 anys no tinc feina, al contrari, no, tinc que dir això, que, que realment, doncs, poder és per això, per, per, per adequar una mica la imatge a el que tu vols dir, no? Ja no vas eh, esperant un paper o intentant agafar un paper, sinó que tu mateix crees com una imatge que la gent va seguint amb el que, amb el que tu dones. No? Eh, jo és el que, el que puc veure ara últimament. No? Eh, és interessant perquè si veus una mica doncs, el que he anat fent amb aquest últim any i mig, és tan variat, no? però quasi bé tot va amb aquesta búsqueda de la veritat. Eh, Fixa't en aquesta... Ara, per exemple, tinc una, un projecte per fer, que és un projecte meu, que es diu L'Àngel de la Informació, que és una obra de teatre que jo vaig fer als 80 i pico, que em va agradar moltíssim fer-ho com a actriu. I ara jo vull dirigir aquesta obra. Estic buscant ara aquí dos actors eh, catalans. I, I la meva idea, doncs, és això, no? És, és que puguis realment aprofitar el que tu has anat fent durant tota la teva vida, que és aquesta espècie d'imatge, de referència, i els hi puguis seguir donant coses que valguin la pena dir. Aquest és un dels projectes que, que té l'assumpte la, més ocupada. A més, sobretot tenint en compte que moltes dones, i ho veiem a la, a la porta del cinema, quantes vegades veiem grups de dones que van juntes sí. a veure pel·lícules. No? Jo penso que els directors haurien de ser més llestos. I anem a fer històries claro. per per les dones que, claro. que els hi agrada això. Ah, mira, amb aquesta pel·lícula Red de Libertat vaig tenir l'oportunitat d'anar per tota Espanya eh, promovint, promovent, la, eh, promovent? promovent... Promovent? Sí? Promovent. Oh, mira bé. Promovent. promovent la pel·lícula. És que a casa parlo anglès i llavors això és un tal però, bueno, el cas és de que de que quan vaixnavam tots aquests pobles, qui anaven al cinema? En les dones dones de 50, 70 anys, o sigui, i, i per aquestes dones realment no els hi fem tant de, tant de cinema, i és una pena, perquè, com dius tu, valdria la pena fer per seccions de gent, saps?, eh, un estudi de mercat i veure que realment el cinema aquí va ara, perquè els joves estan enganxats amb altres coses, amb altres plataformes, etc. però, clar, hi ha, un, hi, ha un, hi ha un món de gent que, a més, són els que tenen diners per anar al cinema, que, que està una miqueta perdut, no?, que són aquestes dones, això, dels dels 45 fins als això, 80, no? persones que, que encara tenen ganes d'instruir-se, de, de, de tenir una bona pel·lícula per poder comentar amb les amigues, de poder, saps, de, i això ho he viscut amb aquesta pel·lícula. Realment no sé fins a quin punt el, el cinema pot fer això, però també es veu en el teatre. El teatre, el teatre veus que, que la gent que hi va són persones grans que estan, i sobretot dones, però vaja, amb un 60%, eh? Mm -hmm. Tots que ho tinguin en compte els directors de cinema, aquesta opinió d'una dona que porta tota la vida davant de les càmeres. Moltíssimes moltes gràcies a Assumpte Cerna per um, venir uns dies i tenir re, uns minutets per, per nosaltres. A vosaltres i moltes gràcies per estar sempre amb mi.